Denunciem la violència obstètrica i el seu hermetisme. També que hagin de continuar exigint garanties perquè es complisquen els nostres drets sexuals i reproductius. Exigim que no es permeta ni un sol pas enrere, com ha passat recentment als Estats Units, en els drets sexuals i reproductius de les dones. Avortament segur i gratuït, garantit dins del sistema sanitari públic. Que no es permeta l'assetjament a les dones que fan ús del seu dret per part de fonamentalistes religiosos. Denunciem la violència de la indústria de l'explotació reproductiva, que assetja les joves perquè venguin els seus ous, i a les dones empobrides de països on la laxitud del mar legal les empeny a llogar els seus fruits. Exigim que es derogui la instrucció que permet la inscripció en el registre civil de xiquetes i xiquets víctimes de compravenda, mitjançant la pràctica neoliberal d'úters de lloguer. Denunciem el sistema prostitucional que normalitza i potencia les indústries de la pornografia i de la prostitució, bases principals del tràfic i de les màfies dels proxenetes, el fonament de les quals és la deshumanització de les dones i xiquetes per a ser usades per homes com a més objectes de satisfacció, d'abús de poder i d'exercici de violència sobre nosaltres.